Hola, jo sóc la Núria Sallarès del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, que és el Museu del Ter a Manlleu, i em dedico a fer coses de custòdia fluvial, a conservar i restaurar els ecosistemes aquàtics. Llavors, ens interessa molt assistir al Congrés del Wildlife, perquè creiem que és una bona oportunitat doncs, per donar a conèixer tots els temes de custòdia fluvial, tota la conservació que es fa dels ecosistemes aquàtics des de Catalunya arreu d'Europa i també per poder conèixer experiències que es fan en altres països i veure coses que podem fer, que es poden innovar i que es poden aplicar a casa nostra, sobretot doncs, per intentar també convèncer propietaris de, doncs, que la custòdia fluvial és una bona eina per conservar els seus espais fluvials i a veure doncs, què podem fer i per tant anirem a Barcelona al Congrés del Landlife.